Hola, soc la Laura i avui us ensenyaré un llibre que es titula Dies con Sapo y Sepo. Us agradarà molt i us anirà molt bé si esteu començant a llegir sols i soles. Si us fixeu, està en lletra lligada i ja té força text. Les il·lustracions, juntament amb el text, les ha fet l'Arnold Lobel i estan fetes amb llapis de color. Són molt dolces, molt tendres i fa servir tons pastel. Dins d'aquest llibre, Dies con Sapo y Sepo, hi ha un recull de 5 contes, on l'Arnold Lobel ens explica històries molt quotidianes d'una manera molt tendra. Aquesta relació entre Sapo i Sepo és molt especial perquè són personatges molt diferents que es complementen entre si. Els trobareu en anglès com a Frog and Toad i en català com a Gripau i Gripou. Si comenceu a llegir l'Arnold Lobel, us fixareu que els personatges són animals, però amb característiques humanes. En aquest cas, viuen en cases, dormen en un llit i tenen roba. L'Arnold Lobel expressa molt bé els detalls. Si us fixeu aquí, hi ha un llibre, perquè aquests personatges llegeixen també. Hi ha una jaqueta. Gaudireu molt amb les seves històries. I bé, si us animeu a llegir l'Arnold Lobel, en lletra lligada, per començar, també tindreu a la biblioteca més llibres seus, com aquest, Històries de ratolins, en lletra d'impremta ja, per una mica més endavant. Aquest, L'oncle elefant, que us agradarà molt, si us fixeu també, és un elefant, però amb roba. I per últim, també trobareu a les biblioteques aquest, El viatge del saltamartí. Són tot històries curtetes per començar a llegir de forma autònoma. Espero que us agradin molt els llibres i us esperem a les biblioteques. Moltes gràcies.